Un dels meus primers records d'internet, no és gens tecnològic, però bueno, per mi és una mica entranyable. Quan començava internet, el meu pare va decidir traslladar-se de Barcelona als Pirineus, a la Vall d'Aran, i per mantenir-se connectat amb el món doncs, es va instal·lar en un despatx a internet. No? I aleshores, ell cada matí, després de berenar a les 9 i mitja, anava al seu despatx, encenia el mòdem i automàticament em trucava a mi en el botó del 1 del telèfon, ho recordaré sempre, i començava el dia mentre aprofitava el temps, mentre aquell mòdem feia aquells sorolls horrorosos i es connectava al seu ordinador per dir-me bon dia, posar-nos al dia de les nostres coses i doncs, bueno, manteníem una conversa de 2-3 minuts, jo estava al despatx treballant, si podia parlava, si no parlava, passava res, parlàvem cada dia i després doncs, ja, ell continuava treballant i jo també. I la veritat és que bueno, ara les coses funcionen molt més ràpid, no tenim aquells mòdem molestos, però mira, en el meu cas doncs, hem perdut l'únic costum de saludar-nos cada dia i desitjar-nos un bon dia. No? I, bueno, això sí que ho trobo a faltar.